Papa, com us veu conèixer tu i la mama? No t'ho hem explicat mai? Va ser al metro. Tots dos esperàvem a l'andana i quan va arribar el tren, a mi em va caure un llibre. La teva mare el va recollir i resulta que també l'estava llegint. Vam anar a fer un cafè i aquí estem. Ja està? Com que ja està? Mira, li sembla poc? És perquè no li has explicat bé. Aquell dia el papa anava carregadíssim. Però molt. Semblava que fes la mudança. A veure, tampoc ens passem, no? Val. Potser no tant. I per què no l'has carregat? Ui, això és tota una altra història. Ja te l'explicaré un altre dia. La mama també t'explicarà per què duia taques de pintura per tot arreu. Sí, això, un altre dia. Per on anava? Ah, sí. Doncs el papa es va aixecar i li va caure un llibre. Bé, ell diu que li va caure. Jo penso que ho va fer a propòsit. Ala, que creguda, no? Sí. Mira, el cas és que sigui com sigui va caure i ell el va recollir. Em va picar les... Quin llibre era? L'Etern marit, de Dostoyevsky. Què? Jo això no ho he llegit mai. Era així una mica... picanton. Lolita! Sí, home. Ara resulta que només llegeixes clàssics russos, tu. Me'l va deixar l'Albert, així que devia ser alguna cosa per semblar interessant. Però em va agradar molt. De fet, li vaig regalar el mateix a la tieta Helena, el primer Nadal que vam passar. Bueno, sí, anem al gra. Que és tard i aquesta senyoreta del mateix col·le. Doncs això, ella em va picar l'esquena i em va dir: perdona, què és teu? I ell em va dir: doncs si no és teu, suposo que és meu. I en aquell moment vaig pensar: quin tio, es creu molt graciós. Però tenia uns ulls molt macos. Per això va dir que sí quan la vaig convidar a un cafè. Però què t'inventes? T'ho vaig demanar jo. Clar. Aquell dia, tots dos van perdre el metro. Però des d'aleshores el vam agafar junts moltes vegades. I ara vinga, a dormir. Bona nit, ratolí. Bona nit. Bona nit.